que puguem tenir, doncs ja l'has dit. Jo llegia durant aquesta setmana un article que parlava de la diferència entre l'austeritat i la pobresa, i em sembla que és important fer aquesta diferència entre l'austeritat i la pobresa. Polítiques d'austeritat, particularment, jo no n'estic en contra, però una cosa és les polítiques que d'alguna manera busquen l'austeritat i l'altra les polítiques que ens aboquen a la pobresa, que són coses diferents. Les polítiques de l'austeritat, d'alguna manera, poden ser educatives. Jo crec que ens ajuden més a fer-nos persona, perquè les polítiques d'austeritat el que treballen d'alguna manera és a resituar una mica les nostres ambicions d'acord amb les necessitats i no pas tant amb les expectatives i desitjos que moltes vegades poden ser molt desmesurats i que fins i tot poden ser contraris a la realització pròpia de la persona. Per tant, l'austeritat, benvinguda, però la pobresa no, d'alguna forma. Jo diria que aquesta és una de les coses que val la pena jo diria. I això va lligat amb una idea, i és que el model econòmic que crec que aquesta crisi el que ens ha de fer és plantejar un canvi de model econòmic i model social. El model econòmic amb el qual ens hem estat instal·lats i estem instal·lats és un model econòmic que el que justament ha fet és reconvertir l'activitat econòmica com a activitat que cobreix necessitats a una activitat que el que busca és satisfer desitjos. La diferència és molt important. Per què? Perquè les necessitats són limitades, és a dir, nosaltres mengem el que podem menjar, no podem menjar més del que necessitem ni del que podem menjar. Però, en canvi, el desig no és limitat. El desig és il·limitat, no? I nosaltres podem arribar a desitjar, doncs, moltes cases, molts cotxes i moltes coses que no necessitem. I d'alguna manera el sistema econòmic el que ha fet és convertir la necessitat en desig, o pensar que l'activitat econòmica, més que cobrir necessitats, el que ha de fer és cobrir desitjos. Per què? Perquè aleshores permet un creixement, diguéssim, il·limitat, i d'alguna manera un creixement que cada any busca uns índexs superiors, no? Per tant, la meva, diguéssim, reflexió seria de dir: tornem a una activitat econòmica que torna a posar en el centre no tant el desig, sinó posa al centre la necessitat. Serà important veure quines són les necessitats que tenim les persones i aleshores buscar de satisfer-les i que ningú es quedi sense cobrir aquestes necessitats. Perquè la pobresa, tornant abans a l'austeritat i la pobresa està quan hi ha necessitats que no queden cobertes. I aleshores això és el que no pot ser de cap manera que a la nostra societat hi hagi persones que tinguin les seves necessitats sense cobrir. I aquesta és el tornar a posar una mica al centre de l'activitat. Aquesta no sé si aguantarem gaire perquè no sé si li agrada el temps, el que estem dient, i apreta, i això, poseu-vos d'acord. Si no, tots aquí dins l'Alba que hi cabem ens posarà. Crec que faré una retirada ara.